Iniciem el tutorial amb PTV. PTV és un editor de vídeo lineal, funciona únicament dins del sistema operatiu Linux. Havíem d'anar a triar entre l'activitat per la unitat 6 amb Avidemux, que funciona igual en entorn Linux com Windows o Mac, i PTV. En aquest cas PTV tenim ja així, anem a obrir uns arxius, així tinc ja preparats arxius. Frases musicals són realment, puc crear les totes d'una apretant control. Patito Feo, Simpson i Esperreisa, senzillament heroi. Què és això? Doncs senzillament es tracta de fragments de frases musicals, bé dit, dibuixos animats, perquè fa uns anys que treballo en investigació sobre la banda sonora en la promoció infantil de televisió. Per això tinc habitualment arxius d'estos per davant. Què puc fer amb PTV? Moltes coses, però d'entrada l'habitual. Un projecte, obrir, nou, guardar com a. Renderitzar es refereix a quan ja hem acabat tot el treball i hem fet el que teníem que fer amb el vídeo, amb filtres i el que sigui menester. Renderitzar és l'acabat final, bolcar-ho ja amb el nou vídeo final. Sempre podem fer l'undo, desfer, refer, preferències, veure totes les eines que n'hi ha, podem importar igual arxius que carpetes, tenim tota la cronologia per davant, ajudes. Així tenim la biblioteca d'arxius, podem utilitzar les que siguin menester, no té límit tant d'arxius de vídeo com d'àudio per separat, de MP3 o el format que vulgui. Tenim la biblioteca d'efectes, la biblioteca d'efectes tenim tots d'una, o també per temàtiques. Si jo tinc prioritat per efectes geomètrics, doncs són els geomètrics. O puntines no tenen els tots i ja està. PTV era un programa que l'havien criticat, un programa d'origen alemà, lliure perquè no tenia efectes. De fa unes versions que sí ja l'incorpora i l'única qüestió que encara li queda pendent, que sí que teníem amb Avidemux, és la possibilitat d'incorporar ròtols, subtítols, amb PTV és impossible. Així la dreta tenim, va acumulant totes les transformacions, els efectes que anem fer-li al vídeo, la pantalla de visionat i després així baix tenim eines, si de cas tornaré als vídeos, arrastre així baix el primer, Patito Feo, tinc la banda d'imatges i la banda sonora per separat, tinc la tisora que em permetrà fer un tall i poder moure cap a dreta i esquerra, podem dir la resta, igual que fem amb Audacity. Tinc també aquesta eina molt interessant que em permetrà separar la part d'imatges de la part d'àudio, amb la qual cosa es comportaran per separat. Ara tinc seleccionat les imatges on tinc seleccionat l'àudio i puc perfectament suprimir i posar un altre àudio diferent, ja està. Com també recorda que puc tornar arrere i torna a estar com estava. Cada volta que vulgui fer coses agrupant o desagrupant les dues bandes, he de seleccionar tot i així tinc la possibilitat a l'eina. Ara ho tinc junt, però he anat tot d'una. Torno al principi, senzillament Patito Feo. El que vaig a fer és afegir-li a continuació tot seguit la frase també musical d'un fragment de Simpson. A continuació i al final també meteorats per reis. Ja ho tinc, llavors ho podeu fotre una, perfecte. Què passa? Doncs que no queda gens bé, que de sobte passa d'una a l'altra. L'ideal és que hi hagi una espècie de fondit. Per tant, això com es fa? Vaig a tornar al principi i picant dos volts d'ací dalt m'apareix un quadret i em permet fer aquestes coses. També uns 3 segons, amb la qual cosa s'apagarà a poc i procediment torna a aparèixer. Igual ocorre a la banda sonora. La banda sonora puc pujar la intensitat, baixar, això no ho puc fer, per això PTV és molt pràctic en aquestes qüestions. Pico dues vegades i també que l'àudio a poc vagi apagant-se i que els Simpson arranquen dues voltes exactament igual. Al final, el mateix.
mateix efecte, podem frenar tot, per la puja i ja està. Aquí per estar al lloc. Lift Racer, heroi, de València. Va. Finalment, este i ahí. Va. Què mos queda? No quedarà gens bé que mentre l'heroi s'acabe no, intentar que també pues vaig amb els 15 i que l'àudio exactament igual. Va, ya te preparado. ¿Quién queda? Bueno, pues así sí que diu un meteoroi, però clar, així no sabem que és Simpson i Patito Feo. Per tant, hem incorporat la nostra veu, dient ahí Patito Feo i així Simpson, meteoroi al perín. Per això necessitem pues, el nostre editor d'àudio, Audacity. I amb Audacity què anem a fer? Pues, primer que res, mirem aproximadament en quin moment, en quin segon podria dir jo Patito Feo, segon 4 o 5, i després Simpson pues, sobre el segon número 20, 19-20, no? Que ja farà Simpson en marxa. Així no cal que diga res, que ja ho diu ella. També podria col·locar uns auriculars i anar seguint el visionat amb els auriculars i col·locar la veu on vulguera. Obrim Audacity, ho tinc preparat i senzillament vaig a gravar-la amb la veu. Patito Feo. El Simpson. Amb el so suficient, el que passa que clar que estarà pues, també el so El Simpson. So d'ambient i aquestes coses pues, és molt senzill. Puc seleccionar a partir de sí que acaba de parlar i això convertir-ho en el que es diu generar silenci. Sí, en la qual cosa es quedarà només la meva veu i ja està. El mateix vaig a fer a l'altra part, el que passa és que no tinc tota la vista. Va. Ara sí. Des d'ahí, ahí vaig a convertir-ho en generar silenci. Només queda la meva veu, el faig més gran per veure-ho al principi. I així al principi també generar silenci. D'esta manera només quedarà això. No, ja tot res. Patito Feo. No fem res fins que arribi així i tindrem El Simpson. Va. Això ho puc guardar. Recordem que era exportar com a MP3, perfecte, i direm veu i que vaig a l'escriptori. Guardar. Sí, acceptar, i és rapidíssim, ja ho tinc guardat. Per tant, puc tornar enrere, vaig a afegir que la xixa de veu està així baix, afegir, ja ho tinc ahí, i la veu la posa baix, justament baix. Va. Recordem que sí que puc tindre distintes pistes d'àudio, i les pistes d'àudio sí que superposen una de l'altra. El que no superposen mai són les d'imatges. Imatges una solament, per això és lineal. Val? Provem, per veure si va bé. Val, d'entrada notem que el nivell de l'àudio és molt alt, per tant vaig a baixar-lo, i és així senzill. La baixa i vaig a pujar un pelín més a la vora. Torno al principi. Patito Feo. Ara sí, vull fer correcte. El Simpson. Perfecte. Com que veig que està clar, el pare i me'n vaig ja a renderitzar. Què és? Que l'ha acabat
final haig de guardar-ho. Ho acaba guardant pues, el format tot, en particular MP4. Renderitzar, i ell està renderitzant la pel·lícula i quan acaba me la guardarà. I amb això acaba aquest tutorial, del qual pues, amb VTV he fet un poc de tot. Juntar fragments d'un mateix vídeo o de distints vídeos, molt breus, també jugar, podem dir, amb els acabaments i els inicis de cara que no fora tan dur, tant que el que fa les imatges com l'àudio, fins les cortinetes, i també hem afegit un poc la nostra veu per a situar la persona que feia l'aficionat i saber que es tractava de Patito Feo o que era de Simpson i meter-ho no per fi al llibre. Per tant, això és.